Bueno, jo opino que la immigració és un conjunt de persones que s'ha abandonat el seu lloc d'origen partint d'una vida millor, perquè allà no ho podia aconseguir, llavors clar. Després, la gent no els vol acceptar només perquè no són del mateix lloc que ells, però només són persones iguals que volen una vida millor i el fet de que no puguin tindre una vida millor al seu país potser també tenim nosaltres una mica de culpa, perquè la nostra societat capitalista doncs, necessita aquests països on es treballa molt malament, amb poc sou, amb males condicions, bàsicament. Jo vaig néixer aquí, però el meu pare, per qüestions familiars, va tenir que deixar els estudis i va tenir que treballar amb la meva àvia. I veia que no podia seguir així, que tenia que tenir una família i que no podia pagar-li tot el... no em surt la paraula, però que així no podia estar i va pensar i només va veure que l'últim recurs i va anar a emigrar aquí a Espanya. Quan va vindre se'l va fer... Se'n va sortir, però va ser una cosa molt difícil. Perquè al principi de tot va tenir que dormir... Els primers dies va dormir al carrer. Ja després el va contractar un granger que va dormir en la granja, totalment aïllat de la ciutat, però se'n va enfrontar i va sortir i bueno, ara ha fet una empresa i ha sortit endavant. I el que vull dir és que no molta gent pensa que venen aquí els immigrants a treure'ls les ajudes i que se'n volen aprofitar d'aquests estats només. Però un immigrant que vol aquestes ajudes és perquè ho necessita. A ell li encantaria treballar i tenir molts més recursos per viure millor. Encara que ja sabem que no a tothom li agrada treballar i hi ha gent que per tal de tenir més ajudes fa trampes, però no només els immigrants, sinó tothom. Sí, però la qüestió és per què rebutgem aquesta gent si encara ni la coneixem? Els prejudicis. Sí, però què ens ha portat aquests prejudicis? Pues la gent que ha vingut i no s'ha portat com tenia que portar-se, llavors ens fem una idea generalitzada de tots. Llavors per culpa d'aquesta poca gent que no es porta bé, pues, ens pensem que tots són iguals. Sí, però no fem el mateix, per exemple, amb els que venen de Sud-amèrica, que potser també venen i tenen diners, perquè hi ha gent que ve de Sud-amèrica i té diners i no és per millorar la seva situació, sinó perquè canvia el seu país perquè vol, i també el fem un costat perquè és de Llatinoamèrica, o com és tot el Marroc, i en canvi té la mateixa economia que nosaltres, per exemple. És que també, per exemple, els que tenen una família que des de ben petits els seus pares, avis, els han estat inculcant, doncs els immigrants això, els immigrants l'altre, però una altra família que a casa seva li han ensenyat que s'ha de respectar, que tots som iguals i que podem conviure tots tranquils, és un altre pensament i això es va passant de pares a fills. Sí, per una banda, trobo bé que hi hagi immigrants perquè o sigui, la diversitat que ens pot ajudar i en conèixer noves cultures i noves... O sigui, noves maneres de pensar, noves formes de veure les coses, doncs, pot estar bé i ens enriqueix com a persones i com a cultura i com a gent i tal. Però, aviam, tampoc hi ha... També trobo que hi ha molts prejudicis davant dels immigrants. Per exemple, quan un immigrant o un marroquí ve aquí a Espanya,
No és el mateix que quan un espanyol va al Marroc. Al Marroc se l'aprecia molt aquest immigrant que ve. No sé, se li dona un valor sobrevalorat, crec jo, perquè quan amb el meu amic vaig al Marroc, que és d'Andalusia, el tracten d'una manera espectacular. Si es perd, ja la gent l'ajuda. En canvi, aquí et miren amb mala cara i t'ignoren. La gent que ve del Marroc i això venen per millorar la seva forma de vida, no? Per tenir més recursos. Com nosaltres no tenim aquesta necessitat d'anar-hi al teu país per millorar, l'única gent que té aquests coneixements són la gent que fa viatges de plaer i només... I aquestes persones, com som una mínima part, no donen a conèixer aquests valors que els vostres països ens donen a nosaltres. I per això no podem tenir aquesta mentalitat tan oberta. Doncs que si no s'informa bé, no es diu la veritat, la gent es pensa coses que no són certes. Potser no estan ben informats del tema, però diuen el que pensen quan potser no saben del que estan parlant. Potser tenim massa informació, però una informació que no és certa del tot. Potser tenim informació del que tothom pensa, però sense arribar a conèixer ben bé el que està dient. És una informació que no té una base. Perquè si després llegim aquests informes que ens estan dient la realitat, que estan investigats, i veiem que moltes d'aquestes coses no teníem ni idea. Només ens ensenyen una cara de moneda. Nosaltres, de vegades, també necessitem ajudes que, personalment, jo quan era més petita, la meva família també vam necessitar, i doncs se les van donar abans a uns immigrants que no a nosaltres, d'acord? Jo et faig la pregunta, o sigui, ja però no... Però t'has fixat en les condicions d'aquest immigrant, en les seves condicions de vida, en la seva nòmina, que es fixa molt en això? Ens hem de fixar també, hem de comparar com visc jo i com viuen ells. Sí. Ens hem de fixar i moltes vegades m'incloc jo també, i és que dic que necessitem ajudes, no sé què, però en realitat tenim de tot. Tenim menjar, tenim electricitat, internet, no sé, tots els recursos que necessitem per viure. I a vegades hi ha gent que li costa només pagar l'alquiler, l'aigua i les coses principals, i no veiem això, sinó ens aferrem a que ell rep l'ajuda i jo no. Que per una altra banda, si uns immigrants pues estan aquí de forma il·legal i a sobre sense pagar amb un munt d'ajudes i tal, no crec bé que estiguin en el país. Sí, però tu com vols que paguin els impostos sense delinquir si no tenen papers i llavors no poden treballar legalment? És que és primer això, primer els papers i després el treball i els impostos i tot. Sí, però tampoc pots donar a una persona els papers sense saber si després tindrà treball o es quedarà també parat. No, doncs per això. Tampoc és plan de queixar-se de que si poden accedir als hospitals sense pagar res, aunque jo penso que sí que t'ha de pagar alguna cosa, si no paguen impostos, però si no paguen impostos és perquè no tenen papers i llavors no poden treballar. I si no tenen papers i tenen diners és perquè segurament fan algun delicte. Llavors, ¿qué pasa? Que es una cadena. No sé. Yo entiendo que puede haber mucha gente que ahorre dinero, que se le ocurre que venga aquí a trabajar, todo lo demás, porque ahí puede tener problemas de pobreza, dictadura, yo sé, imagina a su familia o lo que sea, y lo veo, o sea, perfecto que vengan aquí a trabajar, sí. Y aquí trabajando se lo gana. Lo normal es que el gobierno vaya uno a uno preguntándole de dónde has sacado esto, qué has hecho para venir, ¿sabes? A ver, que yo por mi parte lo haría, porque sé que hay gente, yo conozco muchísimos inmigrantes que son buena gente y trabajan y estudian, y pero yo conozco a otros, ¿sabes? Que a la gran mayoría vienen aquí a vivir la vida y a liarla.
més el tema de la delinqüència no ve per la immigració, sinó per l'estat econòmic. O sigui, quan arriben aquí, si nosaltres doncs els marginem, això fa que sigui un grup bastant, un conjunt bastant pobre que potser es tingui que veure abocat a delinquir per poder sobreviure. Però vull dir, una família espanyola pobra també, si té que delinquir per sobreviure, també ho faria. No, sí, per que això... És sí. Més la pobresa, és el que vull dir, el que fa delinquir, no la nacionalitat. Però els demés ens fan veure que també té una part d'importància la nacionalitat a l'hora de delinquir, perquè com has dit que sempre et remarquen la nacionalitat que té un delinqüent. Sempre et diuen la nacionalitat, en canvi d'un espanyol no ho fan tan dràsticament. Però la pregunta és, per què li donem nosaltres als espanyols tanta importància a les religions dels altres quan nosaltres bàsicament estem perdent la nostra? El problema és que relacionem molt la tradició i la cultura amb la religió i potser una persona ve aquí i segueix practicant la seva religió però també té les nostres costums. Perquè jo, per exemple, a casa meva segueixo practicant la religió musulmana però hem tant moltes costums i celebro, per exemple, el Sant Jordi com moltes altres festes tradicionals. Però com no deixem conèixer l'altra persona, això és el problema que ens dona com si estigués inadaptada. Però potser ha adoptat les seves costums però segueix creient en els mateixos ideals. Sí. És irònic, no? Perquè... a la meva classe, per exemple, hi ha molta gent que pel simple fet de que la seva família és castellana, o sigui, no és catalana, no és d'origen català, ja diu, per mi el català no és, quan han nascut aquí i el podríem parlar perfectament, perquè la meva família no és catalana i jo el parlo normal, suposo. I pel fet de que a casa no es parli el català, doncs ja diuen, no parlarem bé el català. I després diem que s'integrin i que parlin la nostra llengua, quan som nosaltres sí. Els que no la parlem. És això, que potser nosaltres tampoc estem integrats al 100% a la cultura tradicional d'aquí i estem fent que uns altres les agafin, perquè molta gent a classe ens hem trobat amb nois i noies o gent gran que no vol parlar català perquè diu que no sap o perquè no li dona la gana. I en canvi, quan un de fora no vol parlar català, el miren malament perquè diuen que no s'integra. Sí. Bueno, jo crec que quan un immigrant ve aquí, no... O sigui, si és de... cap avall, cap al sud, no tindrà una feina, diguem, que la gent vol. Que el tòpic de que ens treuen la feina seria més per immigrants... de la resta d'Europa o de països desenvolupats, diria jo. No, però també depèn sí. De quina zona d'Europa, perquè si sí. Ve un romà, també el tens malament vist. El fet que potser li treguin la feina a algú no és tan culpa seva, sinó la gent que els contracta, per exemple, si foten fora un espanyol i posen dos immigrants que cobren la meitat cadascun, doncs... El mercat de... Bueno, el capitalisme afavoreix aquesta situació. I quan aconsegueixen que això els hi convalidin, és molt difícil perquè triguen molts anys a que això passi. Més que res perquè el tracte dels papers és molt llarg i hi ha molta... A més que hi ha moltes persones que venen de fora amb estudis importants, no? Però jo tinc l'experiència de mon pare que ve de fora i ha trigat 15 anys a que li convalidin el títol de metge. I és això que dieu, que no arriba a tenir el mateix valor els seus estudis que va fer al Perú que no el que està fent aquí, perquè ell allà tenia una carrera de cirurgià i aquí no li serveix, està fent de metge de capçalera. I, per exemple, la meva germana no era primària, va arribar a finals de segon d'ESO i ella no havia fet segon d'ESO a Uruguai, perquè és d'Uruguai, i la majoria de coses que feien aquí ella les havia fet cursos abans i llavors va passar de curs i mai ha repetit i ha estudiat a la universitat i tot. I llavors...
És a dir, no sé, jo crec que està molt suposat que ahir la gent no sap res, però sí que sap. Sí. Doncs el que ens dona a entendre això és que nosaltres també ens queixem de que quan venen en patera tots els africans o de qualsevol part, però hi ha moments en què nosaltres ho hem necessitat, per exemple, en l'època de Franco, que la majoria de canaris, com diu aquí, s'han marxat a Venezuela per tindre un futur millor. I a lo millor no estava tan malament vist com ara. Oh, sí, però des de... Sí, també des del punt de vista que ho miris. No sé, jo crec que a vegades ens prenem els immigrants com, una com un grup de persones que venen aquí a invadir-nos quan poden vindre aquí a ajudar-nos bastant més. El problema és que ens costa molt... Bueno, ens costa molt intentar ajudar alguna persona que s'adapti a posar-la, no en tots els casos, però a l'inrevés ens agrada que ens tractin bé i ens acullin. I ens acullin. Porque creo que los otros países, los más pobres, pues vienen a nuestro, bueno, a los países desenvolupados. Pues yo creo que aparte por temas políticos, por temas de, no sé, de trabajo, lo que sea, también vienen porque ahí es más difícil conseguir agua potable, la comida y todo eso. Y vienen porque les hace falta, que no es lo mismo aquí que allí. I jo crec que també segurament és perquè en el seu país ja hi ha una imatge de que aquí no hi ha problemes, perquè depèn del lloc, tot el que produeixen, bueno, la gran majoria, doncs ve a Europa o a països rics i potser ja tenen aquesta idea. Y por los derechos, que allí no tienen los mismos derechos que aquí. Que allí, por ejemplo, los gobiernos son dictaduras, lo que sea, y aquí, pues, al menos tienen voz y tienen sus derechos, que, por ejemplo, que cuando llegan en pateras y todo, pues, los de la Cruz Roja les atienden, les dan comida, abrigo y todo, y ahí, pues, si llegara cualquiera, pues, lo dejan ahí tirado, yo sé. Que es diferente aquí los, cómo los tratamos que allí. Home, treballen obligadament per poder treure un salari a casa i estem parlant de nens i més que d'adults. I això també fa que la gent pues, vulgui venir als nostres països, no?, per millorar el seu estat. Por la educació, allí niños muy pequeños pues no pueden ir al colegio, tampoco... No sé, que no tienen la educación que necesitan. Aquí, pues hay colegios privados, públicos, y que pueden ir a un público fácilmente y le dan ayudas, y ahí en cambio no. Y si no tienen educación y tienen que trabajar, trabajan. Que los países desenvolupados, pues, utilizan a los países pobres y a estos como basureros, que... No entiendo yo por qué es eso, pero... O sea, bueno, yo creo que el gobierno, pues, por utilizar parte de sus países como basurero, pues, gana algo, ¿sabes? Y le da igual la voz del pueblo, le da igual las personas, le da igual... Porque son países que son dictadores, el gobierno que es el que manda y que le da igual lo que piensen los demás. No es como aquí tenemos derecho a hablar y si... Tenemos una montaña de basura al lado de casa, pues podemos quejarnos. O sea, allí no, ahí si la tienen, pues aguantan, porque si no, o están amenazados de muerte o... Vamos, no, que al gobierno le da igual que si es en su país, que si hay basura o... Si mientras ellos ganen dinero o lo que sea. A mí aquí sí. Pero mi pregunta es eso, es que no, mucha información sobre eso no tengo, pero... ¿Por qué los que gobiernan en estos países tan pobres no hacen nada para remediarlo? Pues porque les pagan. Se la suda. Pues se sacan una sí, tajada les pagan, de todo. Pero supuestamente tienen que estar por su pues país. Son todos corruptos, ¿no? Claro. Pero si al final acaban todos. ¿Por qué nosotros no hacemos nada? O sea, nuestros gobiernos no hacen nada. Pues porque, es que,
Un ejemplo muy claro es el de la basura. Ya, pero es que es eso, pero después nos quejamos nosotros. Es que nuestro... somos nosotros los que nos quejamos de que hay un tercer mundo. Ya, pero si tampoco hacemos nada para remediarlo. Nuestro gobierno precisamente son los que se benefician de claro. Ya, pero somos también, es nuestro gobierno también el que se queja y dice, ¡ay, pobre tercer mundo! Pues a nuestro gobierno, claro, le interesa dar campaña de que ayuden al tercer mundo, pero por otra parte... Le vendes armas al tercer mundo, le das la basura al tercer mundo y tú te sacas una tajada de todo eso. O sea, todo lo que es el primer mundo es todo corrupto también. No. Al mes 10 euros y la niña trabajaba 16, 18 horas y la comida, la de allí, se la tenía que pagar ella con los 10 euros al mes que ganaba. O sea, al menos le podrían dar, yo qué sé, la comida. Vivía en la fábrica, en literas, compartidas. O sea, era impresionante. Todo eso, no sé, te llega mucho porque 18 horas, duermes poco, casi no tiene vacaciones, bueno, es que no tiene vacaciones prácticamente. Vamos, bueno, están explotadas. A esas edades y están explotadas. ¿Y qué compran explotadas? Pues las marcas grandes o los que se quieren ganar muchos beneficios. Bueno, los países ricos, porque... Pero básicamente sí, pero... lo compramos nosotros. Ah, bueno. A mí, que me gustan mucho las marcas y eso, que me gusta, las encuentro atractivas y eso, pues cuando voy a comprar y veo algo que me gusta, pues no pienso, no, es que no pienso en la niña menor que está trabajando, está siendo explotada, yo no pienso en eso, yo lo compro y tan contento que me voy a... Es que en verdad, si hay una persona que sabe los dos lados, las dos caras, se lo piensa y dice, joder, que están explotando a alguien que... Pero yo, por ejemplo, que no he vivido y... Pero dudo que alguien que haya vivido eso pueda luego en un momento de su vida comprar un pantalón Levi's de 99 euros. Sí, no, pero que, aparte de que las etiquetas de la, aparte de que las etiquetas de la ropa y en todo lo que tú compras tiene que venirte el origen. Yeah. Y si a mí me ponen un pantalón que viene de algún país que obviamente... depende del país que te ponga, es evidente que ese pantalón lo ha hecho una persona explotada y yo no lo compro. Yo también, es que yo lo compro, pero la cuestión es que si una persona ha estado en las dos, yo hice las dos partes, pues lo pensaría, al menos diría. No, pero es que yo lo pienso y no lo compro. ¿Tú lo piensas y no lo compras? Pues. No, con la fruta, yo las veces que me han ido a comprar fruta, miro dónde viene, si viene de algún país de África, que evidentemente han sido explotados, yo no la compro. Bueno, ok. Compro lo que esté más cerca. Porque poca gente piensa así. A la gente lo que le interesa es el dinero, gastar y poca gente piensa en que detrás haya personas sufriendo y personas que están pasando todo eso. No sé que lo piensan, pero... Es, que, poco, es, lo que gente, es lo que he dicho antes, que a la hora de comprar no se te pasa por la cabeza. Que poca gente lo piensa. Yo solo no podré cambiar nada. Ya. Y va a ser hombre, es que hace sentido. Pero que es que es eso, de manera individual, pues que no se puede cambiar mucha cosa. Porque aunque tú no te compres un pantalón Levi's, hay miles de personas que se van a comprar. Claro. O sea, no, que pero tal vez, si les dan cada vez dan más información de lo que pasa en esos países, ya, leen algún libro y ven más películas, porque a mí tampoco me han dicho, tú no compres esta marca, claro, o tú no compres tal. Yo esto lo hago porque... Pero esa, que esa información te la dan en el colegio, como, sí, bueno, o te la dan pero, en casos, pues, muy, pero muy especiales. Por ejemplo, yo ahora mismo le digo a mi padre, hay una niña explotada, ¿por qué te has comprado esos pantalones? Y me dice... Pero es que a mucha gente, por mucho que se lo expliques, ellos van a seguir como quieran. Si la gente está fijada con una idea, tú explícale lo que quieras, que no te va a cambiar de idea. Claro. Y salvo lo que has dicho tú antes, que dices que... Yo sé, porque es esa marca, sé que son buenos. ¿Por qué? Porque tienen que ser los pantalones, porque sean de la marca, porque tienen que ser buenos. Porque valgan 100 euros, tienen que ser buenos. Y es que no tiene por qué, porque ya sabes que no estás fabricando. La marca es buena. La marca es buena, ¿por qué? Porque es cara. La marca es buena porque es cara. No, es que yo me la compro la Springfield, que es de la más barata que hay y me gusta. Pero no, es igual, igualmente en Bershka, en mercadillo, sobre todo, en los chinos, sobre todo la ropa que te venden en los chinos, yo creo que es de donde viene la gente mucho más explotada. Es decir, que toda la ropa que te venden en los chinos la han hecho la gente explotada. Concretamente es toda la ropa, ya, ¿sabes? Pero esa más, porque si te la venden tan barata, ¿por qué es? Porque igualmente sacan un beneficio impresionante y es súper barata. A ver, concretamente entonces tiene mucha más seguridad de que viene de esos países. Yo creo que lo bueno sería todas las personas que más o menos, de alguna forma u otra,
tienen ya la idea de todo lo que pasa, más o menos son conscientes y les importa, pues se podría hacer como ayudar más, ¿no? O dar, facilitar el hecho de que haya más campañas o que se informe mejor al resto de las personas para que también lo sepan, ¿no? Porque yo, la mayoría de cosas que sé las he aprendido este año. Y, por ejemplo, la esclavitud en África lo sé por un libro que leí este año en el instituto. Es decir, no es que lo sepa aquí de toda mi vida porque alguien me ha informado. No, son cosas que voy aprendiendo y gracias a ciertas personas que puede que hayan dicho que lean este libro por tal y cual, pues yo ahora sé esto y pienso de tal forma, si no. Bueno, que yo lo que pienso es que a nivel individual pocas cosas puedes hacer, sino que lo único que podemos hacer es que nos juntemos más gente y que colectivamente sí que podríamos cambiar algunas cosas. No individual. Individual ya, pues, lo que ha dicho Jonah, que lo único que podemos hacer es pues, consumir un poco menos o intentar gastar el dinero en cosas que realmente necesitamos, no en caprichos o tonterías, se podrían decir. Yo creo que es eso, si no se conciencia bien a todo el mundo, no se va a conseguir hacer nada bien. Porque es que ese es el tema principal, o sea, individualmente tú puedes tener muchas ganas de cambiar algo, pero tú solo no vas a conseguirlo.